cap a una democràcia inclusiva, mostrant doncs, en l'àrea geogràfica determinada de què es tracti, com podria evolucionar la societat, quines lluites i projectes podríem dur a terme per emancipar-nos i fer aquesta transició. Llavors, no donaven noves idees ni alternatives noves, clar. Llavors, molt difícil, no? Penso jo que hi ha una fase de concienciació, de moviment polític, de crear consciència en base a unes idees clares, i això és necessari. Aunque es difícil, porque las dinámicas de la economía de mercado ya son de competencia, son de entidades económicas separadas, entonces utilizar dinero siempre es un medio de intercambio, no es un medio de contabilidad. Creo que es una idea que me parece que en el mismo libro dice, es una propuesta, pero ojalá llegamos ya al punto en que haya gente que se esté dedicando de verdad a estudiar y hacer alguna incluso maquinaria ya teórica, matemática, en algún aspecto para ayudar a este funcionamiento. D'usar és una cosa que és superlògica, els diners són necessaris per viure, no? Ningú s'ha arribat a qüestionar, no? Com es qüestionen moltes coses, com, no sé, l'energia en el sentit ecològic, doncs el diner és una cosa que no es qüestiona mai. Inclús, parlant així de temes macroeconòmics, que podríem dir, el punt de treballar perquè una quantitat del que coneixem per béns bàsics surti de l'economia de mercat és inclús més important que no el sistema concret de val. El que fa és donar algo perquè tu cobreixis personalment una necessitat, no? I llavors com a idea sí que és molt bona introduir i anar veient com pots anar introduint. Llavors, o sigui, que és una manera d'anar combinant les dues coses. Vaig amb el sopar.